acompanyant-nos al festival del final de curs. Des del nostre col·le volem que aquest fi de curs sigui especial, perquè l'alumnat de sisè, o sigui, nosaltres, marxem a l'institut. Hem dedicat molt d'esforç i il·lusió per preparar aquestes actuacions. Bé, no perdem més temps per veure l'espectacle. Comencem? Doncs, som-hi! Els de cicle superior, que són els més grans del col·le, hem preparat un guió per presentar cadascuna de les actuacions. Recordeu que serà la nostra última actuació, per això som els responsables de presentar-la. Comencem amb els petits de la carta. Els alumnes de P3 ens cantaran els bombers. Un fort aplaudiment. Ara, els de cicle inicial ens presentaran un teatre, un fort aplaudiment. Fa molt de temps, a la terra dels dracs va succeir un fet que va posar cap per avall de tothom. Tots els dracs vivien en pau i alegria, però un bon dia, sense saber com ni per què, la princesa draga es va tornar la draga més trista del món dels dracs. Plorava de nit, plorava de dia, plorava per dinar i quan es vestia. Durant temps, un munt de dracs portaven xarops, ungüents i altres remeis per tal de trobar la solució que li tornen l'alegria al cor de la princesa. Cap ni un va donar resultat, però el nostre drac va decidir anar a visitar la princesa i oferir-li la seva ajuda. Jo t'ajudaré, princesa. Jo trobaré la solució. El drac sabia que en aquelles terres no trobaria solució, així que va marxar a les terres humanes en buscar ajuda. Just veure un bonic castell ben lluny i moltes persones ben a prop. Auxilia! Auxilia! Un drac!
desconcertat, volia explicar-se, però just llavors passava per aquí una ovella, el polissón de la qual es va posar el nas del drac, fent-hi venir un gran estornut. Mentrestant, al castell reial es celebrava un gran concurs amb molts equips. Les princeses eren noies molt boniques que des de ben petites tenien l'entrenament adequat, havien d'aprendre a cosir, a cantar, a ballar, a cuinar, a tocar el piano i fins i tot l'arpa. Cada nit es canviaven 6 vegades de roba i cada nit es raspallaven 100 vegades els cabells i cal afegir que les princeses naixien amb una por malaltissa anomenada por de princesa. Oh, quina por ratolins! Oh, quina por les aranyes! Oh, quina por les cuques! Oh, quina por les escarabats! Però sobretot, Oh, quina por els dracs! així era un requisit primordial per ser una princesa de debò, saber cridar molt i molt fort. D'aquesta manera, si els trobaven en perill, en sentir-les un cavaller valent podria venir a salvar-les. Per aquest motiu, cada primavera celebrava el concurs anual de crits. Auxili! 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 La princesa guanyadora era la filla del rei i gaudia de tots els requisits per ser una autèntica princesa. Tan sols li diferenciava una cosa de la resta. No tenia por de res. Pare, podria ajudar amb el carrer de tot el dia. Au, calla! On sabes que una bonica princesa vulgui fer el mateix que un valent cavaller? Tu dedica't a ser el que és una princesa. De sobte van arribar uns homes molt alterats al palau i van demanar auxili al rei. Majestat, majestat, un drac ha vingut al poble i es menja tot el que troba al seu pas. I fins i tot els nostres amants. Sisplau, hem d'ajudar. Un drac al meu regne? Pare, jo faré fora el drac. Jo lluitaré contra ell. Que t'has tornat boja? On sabes que una princesa faci fora un drac malvat? Au, va, ves a la teva habitació, això és pena per un cavaller, no per a una princesa. Mentrestant, el drac, preocupat per la situació, estava amagat venjant-se els animals que la gent del poble li deixava al davant de la seva cova. I al castell. Aquest drac s'ha menjat tots els pocs i encara té més gana. Si no li oferim res, més aviat destruirà tot el poble. Què podem fer? Doncs capturar tots els dracs, els dracs, molt sopars, noies. Si cada mes li donem una, potser ens deixarem de cau algun temps. I com ho farem? Ho farem a l'atzar, posarem el nom de totes les noies del poble dins el baúl. I demà al matí traurem la primera papeteta. D'acord, espero que no surti mai el nom de la meva filla princesa. Però al palau, mentre tothom dormia, la princesa canviava les paperetes del baúl i en posava unes de noves on només hi havia un nom, princesa. Jo
princesa ho tenia tot pensat. Ploraria i tiraria per no aixecar sospites. Auxili, auxili, el drac em va menjar! Però si jo no m'imagino. Just en aquell instant li tornen les pessigolles al drac i torna a estrangular. Mentre estaven a la terra del drac, que la data regalada el obsequi de la mà de qui mai t'oblidarà. La pregunta es, ¿habrán ustedes el sorteo 2093? ¿Sí o no? Yo no ho sé, només penso en el futur quan no sé què fer. La ciutat s'ha de canviar i tot serà molt diferent. Farem ustedes el sorteo 2093? La pregunta es, ¿y ahora gente se enamoría en 2093? Sí, no, yo no ho sé, només penso en el futur quan no sé què fer. La ciutat s'ha de canviar i tot serà molt diferent. Jo t'enviaré la cosa per internet.
que ens ballaran el baile del Ramsès. Un fort aplaudiment.